De tant en tant a la història apareixen no sé, circumstàncies excepcionals, moltes vegades ni tan sols previstes, que impliquen doncs, la possibilitat d'un canvi, d'una transformació. Són coses que passen d'una forma més o menys regular, però que no es tornen a repetir moltes vegades, segurament en centenars o mai més. En aquest cas, bàsicament, crec que en aquells que tenim una certa perspectiva del que és just i el que és bo per al nostre país i pel nostre poble, hem d'entendre que desaprofitar aquestes oportunitats i no intentar d'una forma o altra encapçalar-les i adreçar-les a les fites que tu creus justament justes i necessàries seria bàsicament una frivolitat. Per tant, jo crec que aquest moment, davant de què és el que l'hagi produït, davant de quines siguin les circumstàncies prèvies, és bàsicament una d'aquestes obertures. I crec que el que ens correspon, bàsicament, inclús per responsabilitat, és aprofitar-les, perquè no es tornarà a repetir mai més. I bàsicament, si realment la perspectiva és la de canviar d'estat, jo crec que hauríem de prendre'ns molt en sèrio que, posats a fer, res ens impedeix intentar canviar de societat. Pel mateix preu i la mateixa feina, una cosa per l'altra. Posats a canviar, canviem-ho tot. Ja dic, davant de qualsevol circumstància, el que és veritat és que això no es repetirà mai més. Mai més es produirà un forat, una escletxa com aquesta. Que és possible que després torni a ser com abans, és possible, però intentar-ho, lluitar perquè pugui ser realment un canvi no només d'estat, sinó de societat, crec que és l'obligació de qualsevol persona que es consideri a si mateixa allò que deien, no sé ara, però allò que abans deien d'esquerres.